A partir del primer de juliol ens toca, com no, una nova edició de Lauradianament, el programa més lauradià d'Europa. Per què? Perquè ens dona la gana. I perquè aquí no descansem ni a l'estiu, ni a l'hivern, ni per festes, aquí no descansem mai. Què ens vindrà aquest lauradianament proper, aquest lauradianament ja estiuenc del juliol? Doncs ens vindrà... Qui ens vindrà? Primer que res, una convidada lauradiana d'aquelles que tenen memòria històrica la Paquita Fiter. Qui no ha sentit parlar de la Paquita Fiter? Segur que ens explicarà les mil i una, perquè ella té allò tema per estona. Eh? Ha viscut tants anys a la parròquia que ho sap tot i més. I continuarem amb una tertúlia, passant evidentment pels esdeveniments del mes de la parròquia, amb una tertúlia de caire artístic. També amb perfum artístic, perquè parlarem de dansa, parlarem de teatre, parlarem de música, parlarem del laboratori de les arts. Si la pòssima funcionarà o no, no ho sé, però aquí ho intentarem. Tot això i molt més aquí, com sempre. On? Al Rocafort, a l'Auditori Rocafort, al Centre Cultural, a l'Aurèdia. I a on? A la nostra, a l'Òria TV. Apa, fins al dia 1 de juliol. Sigueu bons.